Al Centre del Coneixement de Vinaròs, el Vinalab, s'ha fet el lliurament de les distincions SICTED, i és que la Secretaria d'Estat de Turisme, a través del projecte SICTED, dona suport als establiments turístics participants durant el procés d'adaptació per a la tornada de la normalitat després de la crisi sanitària provocada per la Covid-19. Per això, s'han creat les bones pràctiques avançades SICTED per a la reducció del risc de contagi pel coronavirus en el sector turístic. Per tant, tot just, a Vinaròs són 9 les empreses que han rebut el corresponent distinció. Així mateix, val a dir que vam comptar amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Guillem Alsina, així com el regidor de promoció i interès turístic, Marc Albella. I sobretot agrair el compromís que heu tingut durant els últims mesos, no?, per treure endavant aquest certificat Covid-19. Sabeu que sí que té aquest sistema integral de qualitat turística en destinacions en la distinció de qualitat que premia la qualitat del tracte de l'usuari, que premia la qualitat de l'experiència turística, gastronòmica, del viatge, experiencial, i que volem justament és que les empreses del sector tinguin aquesta formació, aquest compromís que heu adquirit, i sobretot un compromís que heu adquirit en un moment molt dur. Cadascú ha patit a la seva manera dins del seu sector tota la pandèmia del Covid. Jo crec que també en nom de l'alcalde que avui està present, agrair-vos aquest compromís que heu tingut, un compromís doble per tirar endavant el vostre negoci, que sabem que ha sigut difícil, i per estar presents avui aquí en aquesta consecució d'aquestes bones pràctiques avançades de SICTED. Així que per la meva part i en nom del Departament de Turisme, que segur que Gavi i Anna també estan presents en tot aquest procés per aconsellar-vos, donar-vos les gràcies, insistir-se per formar part d'aquesta família. Ara, si vos sembla bé, passarem a l'entrega dels diplomes. L'alcaldessa se situarà ahir a la zona del fotocop, us anirem tirant d'un en un, si vos sembla bé, i anirem fent una sèrie de fotografies, al final farem la foto de família, però us anirem entregant els diplomes. La primera empresa que avui ens acompanya i que rebrà la distinció és Alcom Viajes. Gràcies. Seguim amb Heladería Milano. Heladería Milano, perdó. Seguidament és el torn de Hotel Duc de Vendôme. Gràcies. Ara és el torn de l'Hotel RH Vinaròs Playa i RH Vinaròs Alta. Seguim amb Pastisseria La Lionesa. És el torn del restaurant Rafael Lo Prisadero. Seguim amb Vinalux Resort. Ara anem amb Vinaròs Sunset. I per últim tenim a Vinataxi. Doncs bé, moltes gràcies a les 9 empreses que heu rebut avui el certificat, que són 9, si no m'equivoco, me corregiran els meus companys del Departament de Turisme.
insistir en aquest agraïment que fem al principi i ara sense més per a no fer-ho més ja, que sabeu que teniu compromisos empresarials i passo la paraula a la part de la ciutat i en desig. Agrair primer que res la feina en aquest cas del Departament de Turisme per organitzar aquest acte i també de donar suport durant aquest temps de pandèmia que està sent realment dur, no només per a les administracions, que també hem tingut de fer esforços titànics per adaptar-nos en aquesta situació que ningú coneixia, sinó que també especialment a totes les empreses, als empresaris autònoms de la nostra ciutat, que han tingut que fer un esforç titànic per adaptar-se. Aquest certificat de bones pràctiques avançades SICTED, la veritat que és un passet més que mostra el que és l'interès de l'empresariat vinarosenc per adaptar-se en uns temps molt complicats, per a mantenir el que és la seguretat dels seus empleats i també sobretot de lo que és els seus clients, per oferir en garanties els seus productes i els seus serveis amb total seguretat sanitària. Per tant, des de l'Ajuntament de Vinaròs només cal agrair-vos i encoratjar-vos a que continueu en la tasca tan important i tan ben feta que estem portant a terme durant aquest any i mig llarg que portem d'aquesta maleïda malaltia. No sé si va per a llarg o no, però la veritat que la vida ja comença a fer-se pesat, però torno a insistir, encoratjar-vos, ja que seguim davant, algun dia això serà un maleït record i esperem que de tot això traguéssim unes bones conclusions, unes bones pràctiques, com és aquest certificat, i per tant, per últim això, és donar-vos l'enhorabona i encoratjar-vos a que seguiu lluitant per atraure els negocis i el que és l'economia de Vinaròs cap endavant. Moltíssimes gràcies.